està sempre present al Senyor. I regna la pau i l'amor, està sempre present al Senyor. Avui és un dia d'aquells que les nostres comunitats, reunides entorn de l'altar, experimentam una sensació especial. És l'emoció de la despedida, veure el Senyor rentar els peus dels deixebles, percebre com ens estima, el seu gest de servidor, resum de la seva vida. El missatge que ens deixa és ben clar, que ens estimem com ell ens estima. Talment aquest encens que la nostra pregària en aquest dijous sant arribi cap a Déu. Germans estimats, anem a celebrar aquella escena sagrada en què Jesús ens va deixar un record de la seva persona, de la seva vida. Comencem la nostra celebració renovant el perdó que volem demanar a Déu. Vos, pa viu baixat del cel, Senyor, teniu pietat. Senyor, teniu pietat. Vos, aliment de vida eterna. Crist, teniu pietat. Crist, teniu pietat. Vos, camí, veritat i vida. Senyor, teniu pietat. Senyor, teniu pietat. En la passió i mort de Jesús de Natzaret es manifesta més que mai la glòria de Déu, és a dir, el seu amor envers tots els homes i dones, sense excepció. Per això, a aquesta hora baixa, en gratitud, proclamem el Glòria. Glòria a Déu a dalt del cel. Glòria a Déu a dalt del cel. I a la terra pau, els homes que estima el Senyor. Vos alabam, vos beneïm, vos adoram, vos glorificam, vos donam gràcies per la vostra immensa glòria. Senyor Déu, Rei Celestial, Déu Pare Omnipotent, Senyor Fill Unigènit Jesucrist, Senyor Déu, Anyell de Déu, Fill del Pare, vos que llevau el pecat del món, teniu pietat de nosaltres. Vos que llevau el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vos que seis a la dreta del Pare, teniu pietat de nosaltres, perquè vos sou l'únic sant, vos l'únic Senyor, vos l'únic Altíssim Jesucrist, amb l'Esperit Sant, amb la glòria de Déu Pare. Amén.
Glòria a Déu a dalt del cel. Glòria a Déu a dalt del cel. Preguem. Ó Déu, avui celebrem aquella escena sagrada en la qual el vostre fill, abans d'entregar-se a la mort, confià a la seva església el sacrifici nou i perenne convit del seu amor. Feix que obtinguem d'aquest gran sacrament la plenitud de la caritat i de la vida. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre fill, que amb vos viu i reina i amb l'Esperit Sant, i és Déu pels segles dels segles. Amén. La primera lectura d'avui presenta el missatge del Senyor a Moisès i a Aaron, que reben l'encàrrec de fer el ritu del sopar pasqual amb un anyell o un cabrit. En la mateixa crida, Déu parla dels valors de la unitat i del compartir. En la segona lectura, Sant Pau recorda les paraules de Jesús en el Sant Sopar amb els apòstols. Això és el meu cos i aquesta és la meva sang. En el fragment de l'Evangeli, Joan recull el nou manament del Senyor, que ens estimem els uns als altres. Lectura del llibre de l'Èxode. En aquells dies el Senyor digués a Moisès i a Aaron mentre eren en el país d'Egipte: per a vosaltres aquest mes serà el primer de tots els mesos de l'any. Digueu a tota la comunitat del poble d'Israel el dia 10 d'aquest mes que cada família, cada casa, prengui un anyell o un cabrit. Si una família fos massa petita, que el prengui junt amb la família del veí més pròxim, fins a completar el nombre de persones. Comptau quan n'hi ha d'haver per menjar-se'l, que sigui mascle, sense tara, i que no tingui més d'un any. Podeu prendre igual un cabrit que un anyell. L'heu de guardar fins al dia 14 del mes, i que tots els qui formen part de la comunitat del poble d'Israel el degollin al capvespre d'aquell dia, que prenguin la seva sang i en posin als dos muntants i a la llinda de les cases on se'l menjaran. Aquella mateixa nit n'han de menjar la carn, rostida a la brasa i amb pan sense llevat i herbes amargues. Per menjar-vos-lo, aneu cenyits, amb les sandàlies posades i el bastó a la mà, i us l'heu de menjar de pressa. Aquesta víctima és la Pasqua, és a dir, el pas del Senyor. Aquella nit passaré pel país d'Egipte i faré morir tots els primogènits d'Egipte, tant els dels homes com dels animals, i faré justícia contra les divinitats d'Egipte. Jo som el Senyor. La sang serà un signe a les cases on vosaltres viviu. Quan veuré la sang, passaré enllà, i al moment que jo castigui el país d'Egipte, no caurà damunt vosaltres la plaga de l'extermini. Teniu aquest dia com un memorial i celebreu-lo amb un pelegrinatge en honor del Senyor. Que totes les generacions el celebrin com una institució perpètua. Paraula de Déu. On hi ha caritat i amor, allà hi ha Déu. Com podria retornar al Senyor tot el bé que m'ha fet? Invocant el seu nom, alçaré el calze per celebrar la salvació. Al Senyor li sabria greu la mort del qui l'estimen. Ah, Senyor, som el vostre servent, o som des del dia que vaig néixer. Vos en trencareu les cadenes.
Vos oferiré una víctima d'acció de gràcies. Invocant el vostre nom, compliré les meves promeses. Ho faré davant del poble. On hi ha caritat i amor, allà hi ha Déu. Lectura de la primera carta de Sant Pau als cristians de Corint. Lectura de l'Evangeli Lectura de la primera carta de Sant Pau als cristians de Corint. Germans, aquesta tradició que jo he rebut i que us he transmès a vosaltres ve del Senyor, Jesús, el Senyor. La nit que havia de ser entregat, prengué el pa i dient l'acció de gràcies, el partí i digué: això és el meu cos, ofert per vosaltres. Feis això per celebrar el meu memorial. Igualment, prengué el calze, havent sopat, i digué: aquest calze és la nova aliança, segellada en la meva sang. Cada vegada que beureu, feis-ho per celebrar el meu memorial. Això, per tant, cada vegada que mengeu aquest pa i beveu aquest calze, anuncieu la mort del Senyor fins que torni. Paraula de Déu. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. Eren ja les vigílies de la festa de la Pasqua. Jesús sabia que havia arribat la seva hora, la de passar d'aquest món al Pare. Ell, que sempre havia estimat els seus en el món, ara els va demostrar fins a quin punt els estimava. Durant el sopar, quan el diable ja havia posat en el cor de Judes, fill de Simó Iscariot, la resolució de trair-lo, Jesús, conscient que el Pare li havia deixat a ses mans totes les coses, conscient que venia de Déu i a Déu tornava, s'aixecà de taula, es va llevar el mantell, se va cenyir una tabeola, després tirà aigua dins un ribell i es posà a rentar els peus als deixebles i a eixugar-los amb la tabeola que duia a la cintura. Quan anava a rentar Simó Pere, aquest li diu: Senyor, vos me voleu rentar els peus a mi? Jesús li respon: ara no entens això que faig, ho entendràs després. Pere li diu:
mai de la vida, vos no me rentareu els peus. Jesús li contestà, si no te rent, tu no ets dels meus. Li diu Simó Pere, si és així, Senyor, no me renteu només els peus, rentau-me també les mans i el cap. Jesús li respon, qui s'ha banyat només necessita rentar-se els peus, ja està net tot ell. I vosaltres ja estàu nets, encara que no tots. Jesús sabia qui l'havia de trair, per això deia que no tots estaven nets. Després de rentar-los els peus, quan s'hagué posat el mantell i s'hagué segut a taula, els digué, enteneu això que vos acab de fer? Vosaltres me deis mestre i senyor, i feis bé de dir-ho perquè ho som. Si jo, que som el mestre i el senyor, vos he rentat els peus, també vosaltres vos ho heu de fer uns als altres. Vos he donat exemple perquè vosaltres ho faceu tal com jo vos ho he fet. Paraula del Senyor. Glòria a vos, Senyor Jesús. Dins aquest clima familiar, celebram avui aquell sopar, aquella escena sagrada en què Jesús se va acomiadar dels seus deixebles. Aquell sopar que ens va deixar com a signe de la seva entrega, de la seva presència enmig de nosaltres. Començam avui, en aquestes hores, l'anomenat Tridu Pasqual, aquests 3 dies que són el cimal i la font de lo que vivim durant tot l'any, que arribaran al seu moment més intens amb la resurrecció del Senyor. És el que anomenem la Setmana Santa, la Pasqua de Resurrecció. Per què ho celebram i procuram que se sigui amb la màxima solemnitat? Mireu, tot plegat ens ha d'ajudar a experimentar una trobada a través de tot el que farem, avui aquí i demà les celebracions, a través de les processons, a través de la vetla pasqual, però sobretot a través del matí radiant de Pasqua, el que volem experimentar és una trobada personal amb Jesús i una trobada en el marc de la comunitat. A través de lo que celebrem aquests dies podem reviure el que anomenem l'obra salvadora del nostre Senyor Jesús, l'obra de la nostra salvació. I avui, en el llindar, a la porta d'aquest Tridu Pasqual, celebrem 3 regals encadenats que ens afecten de debò. 3 regals que ens donen la nostra identitat cristiana. El primer és l'Eucaristia. Jesús se fa per nosaltres menjar i beguda, pa que ens alimenta i vi que ens omple d'alegria. Eucaristia vol dir gratitud, gratitud per la vida i per la fe, vol dir trobada, vol dir taula compartida, vol dir vida entregada. En aquest pa compartit i en aquest vi d'alegria desmesurada hi reconeixem el cos i la sang de Crist, la seva persona posada al nostre abast. Si l'Eucaristia és el primer regal, juntament amb ella rebem avui un altre regal, el ministeri ordenat, el sacerdoci ministerial, la vida entregada d'unes persones al servei de la comunitat, que actuen representant a Jesús, en la persona de Jesús, acompanyant la vida de les comunitats. Aquest servei
són cridats a fer-lo com si fos un altre Crist. I ho són de veritat. Un altre Crist és vera o som tots els cristians des del baptisme. Els ministres ordenats, però, ho som per recordar la dignitat baptismal de cada cristià. I juntament amb l'Eucaristia i el ministeri ordenat, rebem avui també amb emoció el manament nou. El manament nou no diu només que mos hem d'estimar, que això qualsevol persona i qualsevol religió ho promou. Jesús afegeix una cosa específica per nosaltres, i és que mos hem d'estimar així com ell mos ha estimat, amb la seva mesura. El fet que tantes de vegades, per mort de l'egoisme, de la crítica, de les enveges, estiguem en fora del manament nou, no lleva que la nostra meta és aquesta germanor, l'autèntica germanor. En comptes d'egoisme i de crítica, Jesús mos proposa rentar els peus, que és el mateix que dir estan fets per servir. La humilitat és el camí més curt per arribar a ser bons amics de Jesús. Aquests tres regals, l'Eucaristia, el sacerdoci, l'amor fratern, se resumeixen en aquestes paraules: viure entregat als altres. Com podem viure nosaltres avui, enguany, aquest dijous sant? Mireu, primer de tot, hem d'exercir la memòria, hem de recordar les paraules de Jesús, els seus fets. Avui fem memòria de la seva persona, de la seva passió, i ja ens introduïm en l'experiència de la resurrecció. Si hem de començar recordant, hem de continuar contemplant les paraules, les actituds, els sentiments de Jesús. I enmig de tot, avui és un dia per acompanyar-lo. Jesús només va ser acompanyat per sa mare i altres dones. Mirant a Jesús i mirant avui, portant les creus que hi ha en la nostra vida de cada dia, les posam de vora la creu de Jesús i miram el món. Voldríem seguir-lo, introduint dins la vida del nostre món d'avui els sentiments, les actituds, les accions, les paraules de Jesús. Que així sia. El nostre Mestre i Senyor, aquell vespre en què havia de ser entregat, va deixar-nos un gran signe sorprenent d'aquesta entrega seva. Es va agenollar als peus dels seus deixebles i va fer el servei que feien els esclaus. Els va rentar els peus. Ara, el qui presideix la nostra celebració repetirà aquest gest de Jesús, perquè recorden sempre quin és el camí que hem de seguir si volem ser cristians de bon de veres.
Ens podem aixecar per a pregar junts. Unim les nostres veus, els nostres desitjos i pregam tots junts dient: escoltau-nos, Pare. L'Eucaristia és compromís, és anar amb Jesús i actuar com ell ho va fer. Preguem per tota l'Església, per cada un dels cristians, que en la nostra vida i el nostre testimonatge mostrem a la gent la capacitat d'estimar de Jesús a cada persona. Preguem. Escoltau-nos, Pare. Vos deix la pau, vos dono la meva pau, digui el nostre Mestre i Senyor. Per la pau. Avui, molt especialment, tinguem present tots els conflictes i guerres que hi ha al nostre món, totes les situacions de poder que exploten els més dèbils. Preguem perquè arreli dins el cor dels homes la pau de Jesús, fruit de la justícia, la solidaritat, la germanor, la comprensió i el diàleg entre homes i els pobles. Preguem. Escoltau-nos, Pare. Jesús, avui vespre ens mostra com hem de donar-nos els uns als altres. Preguem. Avui dia de l'amor fratern, pels exclosos de la nostra societat, els que queden fora de la taula, però que com nosaltres tenen fesomia, tenen rostre. Recordem tots els que pateixen per la crisi, la pobresa o la discriminació. Que Jesús toqui el nostre cor i siguem capaços d'obrir camins a la dignitat i el benestar per tothom. Preguem. Escoltau-nos, Pare. Des del primer dijous sant de la història, Déu està als nostres peus per rentar-nos-els. Preguem també a nit per tota la nostra comunitat cristiana de Porreres, que vivim aquests dies amb ganes d'acostar-nos més a Jesús. Perquè entenguem més i millor que acollint i estimant farem realitat el manament de l'amor. Preguem. Escoltau-nos, Pare. I finalment, preguem pels tant d'homes i dones que aquest dia s'acosten a l'Església per participar en les celebracions o les processons, perquè trobin en els valors cristians d'estimar i servir com Jesús un projecte vàlid per a la seva vida personal. Preguem. Escoltau-nos, Pare. Déu Pare de tots, escoltau les nostres pregàries. Vesseu la vostra gràcia i la vostra misericòrdia sobre la humanitat sencera. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que ens ha estimat fins a l'extrem i ara viu i reina pels segles dels segles. Amén. Avui l'Església celebra la institució de l'Eucaristia i és un dia per agrair el gest d'entrega de Jesús, fent-se bocins i vessant la seva sang perquè els cristians entenguem que donant i donant-nos contribuirem a una societat més humana. Presentam el pa i el vi, pa pastat en la pau del diàleg i la tolerància, vi que expressa germanor i llibertat.
Concediu-nos, Senyor, prendre part dignament en aquests misteris, perquè cada vegada que celebrem el memorial del sacrifici del vostre Fill es fa present l'obra de la redempció. Per Crist, Senyor nostre, el Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Dóna'm gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc vos donem gràcies, perquè Jesucrist, sacerdot vertader i etern, en instituir l'Eucaristia començà oferint-se ell mateix a vos com a víctima de salvació i ens va anar que celebràssim aquest sacrifici. El seu cos immortal per nosaltres és menjar que ens enforteix, la seva sang vessada a favor nostre és beguda que ens purifica. Per això amb els àngels i els arcàngels i amb les multituds celestials cantam l'himne de la vostra glòria, tot dient: Sant, Sant, Sant és el Senyor, Déu de l'univers. Sant, Sant, Sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosanna dalt del cel, hosanna dalt del cel, a dalt del cel. Beneït el qui ve en el nom del Senyor, del Senyor. Hosanna dalt del cel, hosanna dalt del cel, a dalt del cel. Sou realment sants, Senyor, font de tota vida i de tota santedat. Santificau aquestes ofrenes, feis que hi davalli el vostre esperit com la rosada, perquè se convertesquin per nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, aquesta mateixa nit, prengué el pa i dient l'acció de gràcies el partí i el donà als seus deixebles dient: preniu i menjau-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze, la del fruit de la vinya, donar gràcies, i el passar als seus deixebles dient: preniu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feis això que és el meu memorial. Proclamau el misteri de la fe, anunciam la vostra mort, confessam la vostra resurrecció, esperam el vostre retorn, Senyor Jesús. Amén.
Per això, Pare, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre Fill, vos oferim el pa de vida i el calze de la salvació. I vos donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Vos demanem humilment que l'Esperit Sant unesqui en un sol cos els que ara participam del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església estesa per tot el món i convocada aquí el dia santíssim, que la presència de Jesús es convertia en sacrament de vida per tots nosaltres. Fes-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Sebastià i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren esperant la resurrecció i de tots els difunts. Admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Vos preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feis que amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els juts de tots els temps que han viscut amb la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem alabar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre Fill. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare omnipotent, amb la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Amb les paraules mateixes que Jesús ens va ensenyar i amb l'emoció de rebre avui de les seves mans el seu cos i la seva sang, units com una gran família que vol acompanyar-lo en aquests dies, gosant dir: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vengui a nosaltres el vostre regne. Es faci la vostra voluntat, així en la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. Perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. No permeteu que nosaltres caiguem en la temptació, ans allibereu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals. Feis que hi hagi pau en els nostres dies. Per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperam l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor Jesucrist, que diguéreu als apòstols: vos deix la pau, vos dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, mireu la fe de l'Església i doneu-li la pau i la unitat, vos que viviu i regnau pels segles dels segles. La pau del Senyor sigui amb vosaltres. Germans, doneu-vos la pau. Teniu pietat de nosaltres. Teniu Mireu l'anyell de Déu, mireu Jesús, el qui lleva el pecat del món. Feliços els convidats en aquesta taula. Senyor, jo no som digne que entreu a casa meva. Digueu només de paraula i serà salva la meva ànima.
banderes de pau. Prega. Concediu-nos, o Déu omnipotent, que així com ens alimenta de la terra la cena del vostre Fill, així meresquem saciar-nos en el convit de l'eternitat. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Ara es reservarà solemnement el cos de Crist per a la comunió de demà. Fins a mitjanit adorem el Senyor, contemplem el gran do de l'Eucaristia, agraïm la seva presència vivent entre nosaltres. En acabar la processó hi haurà la vetla de pregària davant la Casa Santa, esperant que hi participeu tots els que pugueu. Demà ens tornarem a reunir a les 18 hores per celebrar la passió i la mort de nostre Senyor Jesucrist, en espera de la gran celebració pasqual. Els que vulgueu dur crespells pels presos els podeu dur fins demà a les 10 hores a la rectoria. Abans de fer la reserva de l'Eucaristia a la Casa Santa, deixeu-me que vos agraeixi aquesta presència vostra nombrosa per celebrar el Dijous Sant. És la primera vegada que la puc celebrar amb vosaltres perquè hi ha hagut 2 anys que no hem fet Setmana Santa i que l'any passat, que ja en vàrem fer, no vaig assistir-hi. M'ha agradat aquesta unció en què hem participat tots, que continuarà ara amb aquest gest que és la reserva de l'Eucaristia.